Benvinguts a Busca'm al bosc. Com us vaig dir a l'anterior vídeo, avui us parlo d'una altra planta lligada a les fades, al folklore i a la mitologia. Mireu, és el cucuts, la primavera, la Primula veris. És una planta amb unes fulles en roseta basal i finalment té aquesta flor petita, delicada, de color groc. Si podeu veure, en aquest marge del camí està ple d'exemplars. Hi ha diverses repartides per tot el recorregut del camí. I segons deia Brian Froud en el seu llibre Les Hades, que va ser el best-seller dels anys 80, és una de les plantes, conjuntament amb l'ars blanc, amb les campanetes i alguna que altra, que ja us explicaré, predilectes per aquests éssers tan meravellosos com són les fades, que protegeixen tots els llocs de la natura. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.